dia. Que la festa sigui festa. Que la festa sigui bèstia. Sigui bèstia. Que la festa sigui bèstia. Festa també ho ha de ser, naturalment, però que sigui bèstia. I ens vam trobar i els que van voler es van atrevir a fer-ho i vam triar una mica el menjar i la combinació més bona. És menjable i està... No, tot podria ser que no som professionals de la cuina i ens va quedar prou bé i esperem que el dia 24 a les peixateries velles quedi un bon àpat amenitzat amb un concertet que fem, amb la gent de la Cercavila del Masclet i esperem prou de gent i que això sigui un acte més ja de festa major i que la gent s'atreveixi a casa també a cuinar el bou amb arròs, que no té cap secret. No, em sembla molt encertada aquesta proposta que han fet la gent del bou, tenint en compte que potser el masclet sí que ja s'ha consolidat com la beguda de festa major, però ens calia aquest àpat més tradicional, més nostre, i a més si hem pogut recuperar de manera ancestral aquesta recepta, adaptant-la als temps que corren, doncs un van bé. I posar-nos a nivell d'altres ciutats que ja tenen la seva beguda i el seu menjar, o sigui que desgraciadament no inventem res, però bueno, anem a recuperar la màxima cosa possible i anar fent que tot distreu, que diríem. Això mateix. Escolta'm, jo la Jordina González, el dia que haguem de fer una promoció de Canal Reus Televisió, la vull amb mi, perquè és fantàstica aquesta noia. Sisplau, Pla General de la Vanessa. Escolta'm, aguantant el cartell des que ha entrat aquí, Jo he vingut